L'ermita de la Mare de Déu de la Salut, un santuari amb elements preromànics, es troba íntegrament dins del terme municipal del Papiol. Així ho ha dictaminat recentment la Comissió de Delimitació Territorial del Departament de Governació i Administracions Públiques de la Generalitat de Catalunya. Tenim avui aquí a setmanalista de Papiol FM, l'alcalde del Papiol, Albert Vilà, perquè ens relati una mica com ha anat tot això. Hola, Albert, bon dia. Hola, bon dia. És una notícia que no deixa de tenir un caire una mica anecdòtic, no? Perquè tota la vida els papiolencs han tingut clar que l'ermita pertanyia al terme municipal del Papiol, no? Sí. De fet, com bé deies, l'ermita és del bisbat de Sant Feliu i no del bisbat de Terrassa, que jo crec que és la clau una mica d'on està situada l'ermita. Llavors, el que no pot ser és que una ratlla trenqui aquesta propietat. I de fet el sentit comú ha imparat amb la comissió de delimitació i ha fet que ara no hi hagi dubtes si l'ermita estigui al terme municipal del Papiol. El Papiol ha tingut sempre les claus, la porta no hi ha hagut dubte que estava al terme municipal de Papiol, i més enllà de l'anècdota, que sí que sembla curiós, més que anecdòtic, sembla curiós, però clar, pels parroquians i pel sentiment que provoca l'ermita pel municipi de Papiol, el que pot ser una curiositat seria un problema greu si l'ermita ja no és que s'hagués de compartir territorialment, sinó que no tinguéssim aquest sentiment de pertinença. I no per això no vol dir que no haguem de compartir l'ermita, ja no només amb Valldoreix, Sant Cugat, amb Molins. De fet, és una de les joies de Catalunya, vaja. De Catalunya, però jo anava una mica més petita, del parc ara ja natural de Collserola. Per tant, jo crec que el que ha imparat és el sentit comú, la lògica, però també la història, la tradició i la cultura, i és que l'ermita no hi ha cap dubte, més enllà del rumor que Valldoreix, des que fa uns anys fan l'aplec, els ha interessat estendre, però nosaltres no en tenim mai cap dubte que l'ermita està al nostre terme.